arribant a Tàrrega. Vaig sortir divendres a les 7 del matí des de dalt de tot del port de la Bonaigua i 41 hores després arribo a Tàrrega. Arribant, falta un parell de quilòmetres i no tinc paraules per sentir el que realment sento. Estic molt nerviós, amb moltes ganes d'arribar a Tàrrega. Hem passat moments molt bons, moments difícils, aigua, neu. Volia agrair també a tots els col·laboradors que han al darrere. L'Emili, per portar la furgó durant tot el camí que m'ha fet de llebre, amb els germans que han anat dient a tothom, en cada moment, per tota la gent que em segueix, per poder saber on estic, la meva dona, la paciència que té, la que ha tingut, i ha estat allà en tots moments, els meus sogres, també per estar de llebre, per ahí rodant també, a l'Emili, al Nacho, al Marc, a l'Albert, al Javi, companys d'Ultra Camina, de Lleida, han vingut també a Pollam en diferents etapes i els estic molt agraïts perquè han mogut el cel i la terra per vindre a acompanyar-me. També m'agradaria dir a la família de la Laura que espero que serveixi d'alguna cosa tot això que he fet, el sacrifici aquest, i que espero que el que hagi recollit us serveixi per un gran ajut i perquè la Laura tingui molts bons serveis i pugui anar millor, ¿vale? Bueno, en definitiu, moltes gràcies a tots, l'Ajuntament del Pirineu, a tot el Pirineu que han estat allà també, l'Ajuntament de Llavorsí, l'Ajuntament de la Pobla, l'Ajuntament de Tremp, els Ranes de Tremp, a l'Hotel Rei. Si me deixo algú, disculpeu-me, però els nervis són brutals i estic molt nerviós.